Són les 7 i 5 minuts, es dona inici a la manifestació. Ara començarà per la ronda de Zamenhof i pretén arribar fins a l'Ajuntament, fins a la plaça de l'Ajuntament de Sabadell. Veiem fa pocs minuts que ha arribat ja la iniciativa Verds. També hi ha la presència d'Esquerra Unida, del Partit Socialista, d'Entesa, dels grups sindicals, Comissions Obreres, UGT, Unió Sindical Obrera de Catalunya. I la crida és a tota la comarca i es pretén que sigui massiva. De moment hi ha molta gent i al llarg del recorregut s'anirà unint més gent. Demanen una vaga general. Si esto no se arregla, guerra, guerra, guerra. Si esto no se acalla, calla, calla, calla. Así, ni un paso atrás. Contra los recortes, huelga general. Así, ni un paso atrás. Veiem a primera línia els grups sindicals, UGT, Comissions Obreres, Unió Sindical Obrera de Catalunya. Rajoy, cobarde, el pueblo está que arde. Rajoy, cobarde. I cada cop s'uneix més gent a la manifestació. Rajoy, cobarde, el pueblo está que arde. Encara hi ha gent a la plaça Marcet. Venga, que no se oye. No hay miedo, no hay miedo. Els membres de l'organització animant els crits de la gent i a les xiulades. Rajoy, cobarde, el pueblo está que arde. El pueblo está que arde. Pancartes en contra del govern i dels polítics. Manifestació massiva. Déu-n'hi-do, tenint en compte que n'hi ha com aquestes a Sabadell, Terrassa i també a Barcelona, que deu ser molt més massiva, Déu-n'hi-do. Coincideix en què s'han aprovat avui les mesures. Sí, el que passa que al ritme que van ells no serem capaços de seguir-ho. N'hauríem de fer una cada quantes hores, em sembla. Després de passar per tot el carrer de Gràcia, ara la manifestació passa pel carrer de Calderón, però ja a l'inici ha arribat a les Rambles i ja s'enfila cap a la plaça de l'Ajuntament. Una manifestació que és pacífica però marcada pels xiulets i els càntics. Fins fa poc es cantava Manos arriba, esto es un atraco. Enmig de la gentada de la manifestació ara intentarem parlar amb algú. Com veu la manifestació? És a Sabadell? Sí, jo soc d'aquí a Sabadell. Bé, força bé. Jo crec que en general les manifestacions seran molt nombroses per la situació és molt dura i aquí a Sabadell jo crec que ha estat un èxit la convocatòria i que sortirà força bé. Vostè ve des de Comissions Obreres? Jo soc de Comissions Obreres, jo treballo a la Universitat Autònoma, en aquest cas no al campus de Sabadell sinó al de Cerdanyola, però visc aquí. I d'allà ja han vingut un bon grup de gent, uns altres han anat a Terrassa i uns altres a Barcelona. Però clar, els treballadors públics són de la gent en aquests moments més emprenyada del que està fent el govern i hi ha molta gent aquí que ens estem manifestant. Ja es troben a pocs metres de la plaça Doctor Robert, ara s'han aturat i segueixen amb els seus càntics. Davant del Banco Santander han fet càntics en contra dels bancs i ara estaven fent càntics de voti, voti, però qui no voti. Ara ja comencen a caminar i s'apropen cap a nosaltres. Este presidente engaña a la gente. Este presidente engaña a la gente. Luego diré que somos 5 o 6. Y luego diré que somos 5 o 6. No pagaremos.
ja s'han instal·lat a dalt de la tarima els organitzadors i ara llegiran el manifest. I demanen a la gent que es mogui perquè pugui cabre el major nombre de persones. Ahí detrás oís. No se oye. La gent es queixa de que no s'escolten bé els micròfons i en uns minuts llegiran el manifest. Una manifestació molt pacífica i com veieu amb molta gent. És impressionant la resposta que hi ha hagut aquí a Sabadell avui. Se oye mejor ahora. Vale. Se sent millor. Vale. Amics, amigues, companys, companyes, aquesta manifestació aquí a Sabadell és un èxit aclaparador. Són més de 15.000 persones en aquests moments. Les banderes amunt. A veure, una qüestió abans que res, que és els 5 detinguts, recordar els 5 detinguts que hi ha hagut ahir aquí a Sabadell, de Sabadell, els 5 xicots que van detenir arrel dels fets de la vaga general del dia 29 de març. Per ells un record de tots plegats, perquè estem davant d'una actitud que realment és d'un feixisme demolidor. Llibertat! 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 Tenim un problema greu. En aquests moments l'únic mecanisme que tenim per canviar un govern és la mobilització. És el que estem fent avui, perquè no hi ha cap mecanisme en el sistema democràtic actual que ens permeti revocar un govern que ha comès un frau electoral. No hi ha cap mecanisme, només el que estem fent avui. El que estem fent avui de sortir al carrer i el que farem el mes de setembre, que serà molt més gran. Per tant, dimissió, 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 dimissió. Preparem-nos tots perquè afrontarem sense cap mena de dubtes una